Hola, benvinguts i benvingudes a la ciutat a fons. La temperatura de l'ambient polític ja fa molt temps que és molt alta i, a més a més, no para de pujar. I aquest curs es presenta especialment complicat amb elements importants en el debat. La crisi econòmica i les seves conseqüències, les retallades, els casos de corrupció o l'abrandat debat sobre el procés sobiranista català. En l'àmbit local, que sempre està subjecte a les seves pròpies dinàmiques, les aigües no estan tan agitades, segurament, però també hi ha damunt la taula un munt d'elements importants. De totes aquestes qüestions locals i generals, en parlarem avui amb la portaveu del grup municipal de Convergència i Unió, l'Ajuntament de Terrassa, la senyora Mariona Vigués. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies d'haver-me convidat. Si li sembla, senyora Vigués, començarem parlant de temes d'àmbit nacional, després passarem a l'àmbit local. Molt bé. Segons la Conselleria d'Interior, 1.600.000 persones van participar a la via catalana, és molta gent, certament, però d'aquí a inferir, d'aquí a deduir, que hi ha una majoria de la societat catalana que està per la independència. Potser és una mica massa, perquè també hi ha qui ha dit que una majoria silenciosa es va quedar a casa i no es va mobilitzar. Com mm ho -hmm. hem de llegir, tot això? A veure, jo penso que l'èxit de la via catalana va sorprendre fins i tot els que es pensaven, a dins i a fora de Catalunya, que el sofler sobiranista doncs, estava desinflat dir que aquí hi ha guts doncs, una sorpresa. De fet, a, a la Via Catalana va ser un acte cívic, va ser un acte democràtic, va ser un acte ciutadà i que un poble que és capaç de manifestar-se, doncs, com ho va fer i l'endemà, que recordo que era el primer dia d'incorporació a les escoles de molts nens i nenes i de molts adolescents doncs, catalans i fins i tot universitaris, doncs, com si res hagués passat incorporar-se a la feina, dona la idea de la solidesa del, del, del que és, de la solidesa del moment, de la solidesa del procés, però també de la maduresa d'aquest procés. Uh, sobre la qüestió de la minoria que es va quedar a casa o de la gran majoria, segons com es vulgui llegir que ho va quedar a casa. Jo penso que aquesta és una lectura que no l'hauríem de fer. Jo, jo recordo, i potser doncs, um, una cosa que a, a nivell de memòria personal em va frapar especialment, doncs, que va ser l'any 1997, aquell crim que ens van donar a càmera lenta, que va ser l'assassinat del Miguel Ángel Blanco uh -huh. doncs, per la tele. No? per la tele i recordo que ens vem mobilitzar, a nivell personal, doncs també ho vaig fer, a nivell ciutadà doncs també ho van fer. En tinc un record perquè el silenci de totes aquelles manifestacions era verdament frepant. aquell mm. silenci deia moltes coses. Espanya tenia en aquells moments 44 milions d'habitants, van sortir al carrer 2 milions i mig. això és un 5% de la població en aquests moments, què representa si fem aquesta lectura de que tots els que es van quedar a casa són els que no volen la independència? No l'hem de fer perquè no ho sabem. No ho sabem. Si ara fem aquesta mateixa lectura amb aquests paràmetres que ens posen a sobre la taula segons quines forces polítiques, segons quins comentaristes, segons quins diaris, què hem de fer? El millor 600.000 que han sortit ara amb una població catalana que som doncs, 100 milions i escaig, això és gairebé un 30% de la població. O sigui que, eh, a veure, Mm -hmm. no? Vull dir, ho dic perquè els paral·lelismes que es fan doncs, en Clar, aquell moment, un... si determinades manifestacions són un èxit, això també és un èxit. Mm -hmm. doncs, de tota manera, jo... hi ha qui diu, uh, determinats sectors diuen, aquest procés de transició nacional, així és com se l'ha anomenat, mm -hmm. està fracturant la societat catalana. Vostès també tenen aquesta percepció? Jo penso que de divisió només en parlen els que no volen aquest procés. Fixi's que dintre mateix dels processos no se'n parla. De divisió, qui en parla? En parla el Partit Popular, en parla Ciutadans, en parla, doncs, el PSC n'ha parlat en el passat, ara en aquests moments doncs, no, no, no posa aquest debat sobre la taula. El que és cert és que un 80%, segons les enquestes ens diuen, s'estigui d'acord o no amb el procés soberanista, però un 80% dels catalans volen votar per decidir el seu futur. Aquí les urnes no són el problema, les urnes són la solució el que hem de tirar endavant doncs és això. I també una altra cosa sobre el procés eh, que també s'ha dit que era doncs, una, una idea esborgerrada del president Mas de segons quins sectors. No, no, això no, no ha anat així. Aquí hi ha un procés que ha seguit uns passos i li sembla després doncs, podem m -m veure quins són aquests passos a la meva, en la meva modesta manera d'entendre'ls, però que eh, al final aquest procés madur està dient, en el, no el lideren ni el dominen els polítics sinó que el domina la gent. La gent no vol ser un mer expectador del seu futur, sinó que vol participar d'aquest futur. I això passa, doncs, per fer una consulta, i per fer una consulta i per preguntar. Mm. I per preguntar. Les enquestes, d'una manera bastant tossuda, vaticinen uns mals resultats electorals per Convergència i Unió. Sembla que la formació, la federació, estaria endavallada en aquest sentit. I entre els analistes polítics no hi ha acord sobre quina en seria la causa fonamental. Hi ha qui diu que uh, això seria degut a l'aposta nítidament sobiranista de l'actual direcció. Hi ha qui, qui diu que això caldria atribuir-ho uh, al factor Duran i les seves ambigüitats, mm -hmm. que faria que molta gent uh, veiessin uh, Esquerra Republicana, per exemple, com una, una opció molt més ferma des d'aquest punt de vista. Uh, com s'està veient des de Convergència Democràtica aquest factor Duran, aquestes ambigüitats, aquestes... Uh, eh declaracions que a vegades grinyolen respecte a les que estan des de des dels dirigents de Convergència. Mm -hmm. eh, nosaltres a veure, som una mica escèptics sobre les enquestes. Les enquestes ho poden ensapagar o no, o no ho poden ensapagar quan parlen de resultats electorals, perquè aquí hi ha un ampli percentatge de gent quan es fan els mostretxos, encara que sé que en els resultats doncs, no s'acaba, ja es contempla això, no? que no acaben de dir doncs, la veritat sobre el seu sentit del vot doncs, en un moment determinat. Dit això, i no és per sortir en la tangent de la resposta de cap de les maneres, doncs és evident que qui lidera un procés doncs, ha de tenir eh, o un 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 desgast. Les les eleccions, les passades les eleccions del del 2012 que preveien doncs per convergència uns determinats resultats. És veritat que els resultats per nosaltres no van acabar sent els esperats, però molt al tanto amb el que és la lectura d'aquests resultats, perquè que que la nostra força política acabi tenint eh, dues vegades més, dues vegades i mig més que no pas de diputats que no pas la la força política que ve al darrere, és poca broma i més en un context en el que es van produir aquelles eleccions, dels que molts dubtaven del discurs del president Mas i del propi partit a l'hora de plantejar doncs unes eleccions després de la manifestació del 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 2011, no? Doncs d'aquella gran manifestació del 2012, perdó, d'aquella gran mm -hmm. manifestació, doncs de eh, que que deien doncs que que veure si era oportunisme polític o què i no es creien doncs el discurs sobiranista que el president Mas havia recollit el guà del que doncs, havia dit el poble de Catalunya, i amb un context de retallades, amb un context de patiment de la societat catalana, doncs, molt, molt, molt important en aquell, en aquell moment. Evidentment, doncs, és clar això pot doncs, eh, modificar doncs, el que és aquest sentit de vot. Però en aquests moments jo sóc de les que estic absolutament convençuda que el discurs nacional és indestriable, no es pot saber, no es pot separar del discurs social precisament el, el poble de Catalunya està patint quan té prou recursos per no haver de patir de la manera que pateix. Aquests, aquesta quantitat, aquests 45 milions d'euros que cada dia van a Madrid i que no tornen, i que quan tornen, els que tornen, doncs has de pagar un 6% d'interès dels diners que són els diners propis teus, això ja no s'entén. Mm, amb el això el ja no? no? Vol dir fons sí. de liquiditat. Sí, no? sí, sí, I amb el tema doncs, que dèiem de, de, del, del Duran mm. doncs, i de la coalició, nosaltres som una coalició que eh, en aquests moments som una coalició ferma. De fet, tant els diputats doncs el Parlament com en els Congrés dels Diputats voten sempre doncs, com una pinya. Jo penso que el que hi hagi algú i que sigui el líder que en moments determinats, doncs, faci alguns discursos que són discordants, doncs, oh, en aquest moment, eh, a veure, hem de tenir molt clar que el que demana el poble de Catalunya és la independència i que el que no demana és, oh, en primer lloc, fer la consulta, i ja es manifestarà respecte a la independència, però, eh, a veure, que, que el, el, el camí doncs, està traçat. Fem una mica de política ficció. Fem política ficció. Imaginem que de Madrid arriba una proposta de llaminera amb una millora substancial del sistema de finançament de Catalunya amb una relació bilateral entre la Generalitat i el govern espanyol, amb una promesa de respecte a la cultura i la llengua catalanes, vostès què farien? Miri, m'està fent molta política ficció, <laughs> molta política ficció. Uh, uh, jo penso que això en aquests moments és impensable al govern espanyol i aquí a Convergència i Unió se'ns ha acusat moltes vegades en el passat d'un camí intentar els pactes, doncs per buscar precisament aquest consens i no s'ha aconseguit mai. Nosaltres pensem que totes les mostres de diàleg que puguin arribar són mostres que, aviam, si després de la manifestació del 2012 quin va ser el resultat? Llei verd? Mm, res de pacte fiscal? Uh, I què estem veient ara en aquests moments a les Balears, que el que s'està demanant doncs, és diàleg amb la comunitat educativa per tot el tema de la llengua. És, és molt important el que està passant també a les Balears. A les Balears s'està plantejant una vaga de resistència en contra de les decisions del Parlament Balear. Vostè creu que si el govern de l'Estat no hagués volgut fer això, no ha tingut ja múltiples ocasions, no avui mateix, sinó en els mesos endarrere o des que va començar aquest procés i no ho ha fet? Jo, jo abans parlava parlava de quins eren els passos d'aquest procés i m'agradaria posar-los doncs, sobre la taula. És, és, és un moviment que és humil, que és lent, però que, però que és sòlid el, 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 la voluntat del poble de Catalunya de decidir sobre el seu futur no? en, en aquests moments comencem el 2009 amb tota una sèrie de consultes, la primera d'aquestes consultes per la independència comença a l'any damunt i aquesta consulta de la independència amb, amb un any i escaig o un any i una mica més es fan múltiples consultes sobre la independència liderades per la societat civil sense que aquí intervingui cap tipus de... i aquest és un moviment que es veu i que la societat catalana doncs el palpa. Segon gran pas, també liderat per la societat civil, recordo en aquell moment doncs, el pes important que va tenir Òmnium en el procés, la manifestació doncs, del 2010, del juliol del, del, del mm. 2010, després de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. Recordo sobre aquella manifestació i va arribar a haver-hi dues pancartes. No es van mm. posar d'acord amb el lema. El president Montilla s'hi si havia d'anar o si no hi havia d'anar. No sé si recorda, el que passa és que ens passen tantes coses en ah. tan poc temps, que... però això també entra i també suma en el, en el, en el procés. A Terrassa mateix, les consultes sobiranistes de les que parlàvem, la consulta doncs, que es va fer doncs, a a en, en, en concret al febrer, al gener, al gener, el 23 de gener del 2011, doncs, hi va haver-hi 20.000 votants. I això significa un 11% de participació i en aquest 11% de participació, jo recordo que en aquells mateixos moments potser s'estaven votant o s'havien acabat de, de fer els pressupostos participatius de l'Ajuntament, hi havia un 4% de la votació. Mm. No? I ara, doncs, aquest moment, no? la cadena humana i tot el que ha significat i la mostra que hem donat doncs, en el món doncs, de tot això. En quant al govern de l'Estat, el govern de l'Estat què hauria pogut fer? Doncs el mateix doncs, que s'ha fet a Anglaterra, al Cameron, molt bé, doncs posem a sobre taula, les urnes no són un problema. Bé, bueno, estem treballant eh, els, els polítics i en el Parlament de Catalunya per poder fer la consulta. Mm -hmm. Si aquesta consulta no és legal, que no és consensuada amb el, amb el govern espanyol, doncs una llei de consultes pròpia catalana per poder-ho tirar endavant vostè li sembla que amb les mostres de diàleg que s'han donat per part de Catalunya si no hi hagués hagut una mica d'espurna de voluntat de parlar doncs no, no, no s'hagués fet les mateixes afirmacions que està fent el Partit Popular català no? també ja ens donen una mica la mostra de què no, no i no mm -hmm. uh, Si li sembla canviem de bloc podríem parlar de la nostra ciutat que també Molt hi ha bé. molts elements damunt la taula Uh, la Generalitat té un deute de 1.300 uh, milions d'euros amb els ajuntaments catalans, 23 milions dels quals en Terrassa. Creu que això es podrà resoldre amb relativa um, celeritat o de Com fer, està el tema. De fet, la setmana passada en el Consell de Govern Locals, en el que hi havia doncs l'alcalde de la ciutat, en el que hi havia l'alcalde de Ballar hi va haver -hi un compromís de la vicepresidenta del Govern, la senyora Joan Ortega, per fer ja un primer pagament que representa que seria una tercera part d'aquest deute, doncs en les properes setmanes i la resta doncs abans de final d'any, depèn també del fons de liquiditat i Clar. tot allò que parlàvem abans, sí. doncs de l'Estat, però hi ha la voluntat doncs de sí. de de, de voler-ho fer. Que, que puguem aconseguir-ho, doncs, tenir-ho. De fet, eh, si això s'ha doncs, de pagar és perquè hi ha el govern de l'Estat que no retorna el que Catalunya paga, no? i és per aquest sistema de finançament tan deficitari en segons quines comunitats autònomes. Uh -huh. uh, hem sobrepassat ja l'equador d'aquest mandat. Uh, quina valoració fa, de moment, de l'actuació política que s'ha dut a terme des de l'equip de govern? Per nosaltres, i per mi, doncs, que era la primera vegada que m'estrenava no? com, a, com, com a regidora, jo penso que és, està sent un mandat una mica estrany, eh? una mica estrany. Uh, i, i, I creiem, des de la més absoluta convicció el nostre grup municipal, que s'ha perdut molt el temps, almenys s'han perdut dos anys. Aquests dos anys s'han perdut perquè, per començar, ja vam haver d'esperar un any aquel que l'equip de govern, el bipartit ara en aquest mandat, doncs posés sobre la taula un pla de mandat. Van començar a governar i va passar pràcticament un any sencer que no sabíem, els ciutadans de Terrassa, ni tampoc la resta doncs, dels grups municipals, quines serien les prioritats d'actuació, quines serien dintre de cada àrea les principals línies mestres. Vam tardar un any després d'haver-lo reclamat doncs, moltes vegades a tenir aquest pla de mandat. Eh, uh, ara encara no fa un any que tenim alcalde nou, Mm. Eh, en aquest procés de canvi, lògic en tots els procés de canvi de totes les administracions i de totes les estructures, doncs, bueno, doncs hi ha hagut canvis eh, a, a dintre de l'Ajuntament, canvis de responsabilitat. Això vol dir que pot passar, doncs, i, i ha passat, que un regidor que comencés el mandat doncs no sigui ara el que porti molts temes, ni el seu equip tampoc. Això de veritat dona una sensació de paràlisi de molts temes. I només per posar un exemple, no? el reglament de participació ciutadana, que és un reglament que la ciutadania doncs, està esperant. Aquest reglament de participació ciutadana, la seva redacció ve de l'anterior mandat. Estem a hores d'ara i ha canviat, ja ha passat per mans de dos regidors més Esperem que en aquesta última empenta d'aquest trimestre, a veure si podem portar-ho a ple abans de final d'any. Més que res, perquè les entitats doncs, ens ho demanen i és necessari uh, per, per, per la ciutat. No? La setmana passada el senyor Gabriel Turmó, el portaveu uh -huh. del Partit Popular de Catalunya a l'Ajuntament, es queixava de manca de voluntat de, de diàleg per part sí. de l'actual equip de sí. govern. Això encara és així amb el nou alcalde de Ballar. Vosaltres... Uh, teniu també aquesta sensació des de Convergència no? Sí, nosaltres des del moment en què doncs, va començar el mandat ja vam extendre la mà llavors a l'alcalde Navarro per arribar a grans pactes de ciutat. Entenem que el que és la gestió de la política ara s'ha de fer una gestió de la política nova, que no es pot estar governant com abans, sinó que s'ha de buscar el màxim possible de consensos, i ens vam oferir. En aquest pla de mandat que va, arribar que va tardar tant d'arribar, ens van dir que sauríem, que el veuríem abans, que hi podríem fer aportacions, vam saber pel Visquem, per la publicació doncs de l'Ajuntament que els grups municipals ens havien mirat el pla de mandat quan no era així i que hi havien fet aportacions. O sigui que nosaltres vam veure el pla de mandat quan es va oferir a tota la ciutadania i aquest pacte, doncs, tot i que es havia dit que potser... Doncs, que, que, I nosaltres confiàvem en què pogués ser possible, doncs no el vam tenir. Després, en els debats de pressupostos, en els debats d'ordenances, nosaltres ens hem abstingut moltes vegades amb el criteri constructiu d'arribar a pactes amb coses. Tampoc hi ha hagut tampoc tampoc hi ha hagut manera. O sigui que això continua igual. i Jo en aquest sentit subscric el que doncs, es pugui dir des d'altres grups municipals, perquè és veritat que és així. No hi ha voluntat de pacte, no n'hi ha. Malauradament, una de les uh, conseqüències més negatives d'aquesta crisi és la pèrdua de, de llocs de treball, que sí. és una xacra que estem patint de manera sí. molt intensa, també a la nostra ciutat. És evident que les eines que disposen els ajuntaments en àmbit de política econòmica són limitades, però, de tota manera, què es podria fer des de l'Ajuntament de Terrassa per reactivar una mica l'economia que no s'estigui fent? A nosaltres ens preocupa molt l'evolució de l'atur a la ciutat, de veritat. Jo dic sincerament i amb, i amb, i amb números. Aquí tenim unes xifres d'atur creixent, i en aquests moments l'atur local no segueix l'estela d'altres municipis, una mica a la baixa de la resta del país, durant uns quants mesos. Nosaltres, segons l'informe mensual sobre l'evolució de l'atur a Terrassa, l'any, el juliol, doncs, eh, es va tancar el mes amb 23.235 aturats al juliol i el mes d'agost amb 23.360 aturats, 125 aturats més. La comarca del Vallès presenta un descens només en aquests dos mesos. Per exemple, tenim en el cas de Rubí que hi ha 172 aturats menys en aquí, que es pot dir que és atura estacional, que no ho és, però ja és una davallada. És que cada un dels números del que parlem és una persona amb noms i cognoms i unes famílies doncs, que estan patint. L'atura a Catalunya porta sis mesos globalment baixant baixant, amb tendència a la baixa. Terrassa és la quarta ciutat de Catalunya i Terrassa és l'única ciutat en la que no veiem aquesta tendència general a aplicar-la. És on tenim, és la que presenta els resultats pitjors de les ciutats de més de 75.000 habitants doncs, doncs, de Catalunya. Aquesta tendència negativa doncs, continua empitjorant, mentre que en altres ciutats sembla que s'hi ha posat almenys doncs, fre. El govern de la ciutat, el govern de la ciutat és veritat que en matèria doncs, de tur i les competències són estat espanyol eh, a eh, eh, molta, a molta gran part. No? Mirem només els plans d'ocupació, el tema de formació però el govern de la ciutat porta molts anys i el govern de la, aquest govern de la ciutat és el que va permetre eh, la desindustrialització de la ciutat. És un govern, la, és un govern que s'han fet inversions molt grans en llocs que havien de crear atur. I això sí que es tradueix en fotografia, però no es tradueix en llocs de treball. I aquí la nostra crítica és una crítica important perquè les expectatives pensem que no s'han complert i si no, doncs en remetem els números que publica el mateix, el mateix Ajuntament. Ens queden quatre minuts de, de programa i moltes qüestions que li <laughs> demanaria que tractessin de forma més o menys més ràpida, <laughs> Més lenta. Sí, uh, sí. més retresa, sí. Uh, en els últims tres anys vostès han presentat sis propostes de resolució encaminades a millorar el manteniment dels carrers i dels contenidors. Uh -huh. uh, han tingut bona acceptació les seves propostes? No? És un tema que els preocupa especialment perquè què en podem dir bueno, tot quan la... presentem una proposta de resolució en aquest sentit, la resposta que tenim en el de l'equip de govern és que la ciutat és neta, que la ciutat no presenta una problemàtica tan greu amb aquesta qüestió com la que nosaltres plantegem i que bueno, m'expliquen els meus companys doncs, regidors que en anteriors legislatures doncs, nosaltres havíem proposat, per exemple, una, uns contenidors que poguessin ser de càrrega lateral per poder agilitzar i més nets doncs, dels que hi han, que aquesta ha estat una proposta nostra recurrent, i bueno, l'Ajuntament de Terrassa resulta que ens deia que això no, no, era, no, no era viable, que ja estava bé com estava i ja ara comprat, doncs contenidors d'aquests, o sigui que no sé quan doncs els començaran a posar als carrers, però sabem doncs, que ja n'ha comprat. Um, a mi, els ciutadans, um, nosaltres el que fem és reflectir la veu dels ciutadans i només cal passejar-se pel carrer i veure tema grafitis, tema um, façanes brutes, que és una qüestió que pensem que no ens en sortim. Aquest és un dels grans temes pendents a nivell de govern. Però primer s'ha de tenir consciència del problema. Si no es té consciència del problema, difícilment es pot resoldre. Parlem de, de la Rambla, una de les vies importants de, de la ciutat, que malgrat la seva remodelació, mh, sembla que no acaba de tenir aquella activitat, aquell dinamisme que, que convindria que tingués o que es buscava quan es van encetar aquestes obres. Quines serien les propostes que es farien des de Convergència i Unió per dinamitzar aquesta via tan important? Nosaltres també n'hem fet moltes de propostes mm. referents a la Rambla. Arrel, fins i tot, d'una proposta de resolució nostra, es va crear un grup de treball de la Rambla format de tots els agents que intervenen, no només l'Ajuntament ni els grups polítics, sinó que hi havia les associacions de veïns implicades, els comerciants de la zona, les, les entitats veïnals, mm. doncs, per poder-lo doncs, tirar endavant. Aquest grup de treball doncs, eh, va costar molt de tirar-lo endavant. Eh, les reunions s'allargaven moltíssim en els temps i finalment aquest grup de treball s'ha doncs, donat per acabat. Ens diuen que nosaltres estigmatitzem la Rambla doncs, quan, quan en parlem, però pensem realment que és una zona de la ciutat en eh, què hi ha molt disseny sense seny i que no ha servit per revitalitzar doncs, el comerç. Mm -hmm. També podríem parlar aquí del fet que hi passin cotxes, de que no hi passin cotxes, dels autobusos, de, de tota aquesta qüestió. Mm -hmm. Fa uns mesos vostès i també el Partit Popular van abandonar el Consell d'Administració de Sao Moatesa, que és la societat municipal de, de l'habitatge de Terrassa. Per què van prendre aquesta decisió? A veure, les finances municipals estan prou equilibrades, el que, re, el que fa referència a l'Ajuntament, i més si ho mirem en relació amb altres municipis en un context de, de crisi, no? amb la situació actual. Però hi ha tres societats municipals que van ser creades en un moment en què la política doncs, era una altra cosa i que en aquests moments llastren el pressupost municipal amb molt i aquestes tres societats municipals, doncs el patrimoni municipal, el parc audiovisual, no, no la zona dels platós, perquè la zona dels platós doncs, està tenint doncs, una important, està funcionant no? i una ocupació, però tot el parc d'empresa doncs, que, que, que hi ha al l'Hospital del Tòrex, està pràcticament buit i allà es va fer una inversió doncs, immensa doncs, per poder adequar aquell espai. La so I l'altra d'aquestes societats és la societat municipal, la societat municipal d'habitatge. Nosaltres pensem que des del moment en què es van decidir unes polítiques d'habitatge, que es van pensar que en aquell I que nosaltres vam votar, Eh, vam votar a favor. Doncs que ens creiem que eren les polítiques d'habitatge que havia de fer la, la, la ciutat en aquell moment fins a l'actualitat, aquí hi ha hagut un recorregut. I el govern de la ciutat ha anat abocant recursos en la societat municipal d'habitatge quan nosaltres érem més partidaris d'una qüestió doncs, de prudència. Nosaltres vam, eh, vam provocar un, un, un ple extraordinari sobre habitatge per posar tot el tema sobre de la taula. Demanàvem ser també per, per com com element de força una unitat dels grups municipals a l'hora de negociar amb les entitats bancàries demanàvem també, doncs, eh, que que s'estudiés d'una altra manera el lloguer social, demanàvem evolucionar cap a, cap un altre tipus de de de, de, de gestió uh -huh. del que és la societat i com que això doncs no s'ha complert, doncs és per això que nosaltres vam decidir prendre aquest pas. En aquests moments la la situació és una situació molt econòmica molt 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 complicada. Nosaltres pensem que no s'ha portat una política adequada i ara no hi ha prou recursos pels deutes que té la societat. Mm. Ho hem de deixar aquí, senyora Vigués. Anirem seguint des del Canal de Terrassa. Molta atenció a tots aquests temes que avui ja hem tractat aquí a la Ciutat de Fons. Moltíssimes gràcies per acceptar gràcies a vosaltres. la nostra imitació, per la claredat de les seves intervencions que ens han permès tractar temes molt diversos. Gràcies i fins a una altra gràcies. ocasió. I a vostès sí. també, gràcies per la seva atenció.